a la vida real no son tan, tan macos, pero eso está clarísimo, ¿no? Pero sale a enseñaré lo de las musas y las musas. Muy divertido. Look, he's a guy. El veus, Laia? És que, tia, és igual, igual, eh? A Trinity és igual a aquesta plaça. Perquè saps què passa? Que ara tenim...